treats me with respect. He says he loves me all the time. He calls me 15 times a day. He likes to make sure that I'm fine. You know I've never met a man. Un cop més, FANOC ha decidit omplir PortAventura, un espai lúdic on també volem ser solidaris amb FANOC, els infants que pateixen càncer. Un drama social que està molt extès, però que nosaltres avui hem omplert el PortAventura per recolzar aquests nens. Històries de vida, històries dramàtiques, sobretot aquells que no saben ben bé el que tenen, però que poden i tenen ganes de seguir endavant. El company Dani Martínez està amb una de les protagonistes d'aquesta ballada, d'aquesta festa, la Aina. Ara ens explicarà exactament què és el que li ha passat. Dani, què diu l'Aina? Avui estem amb l'Aina, una nena d'11 anys que és una de les protagonistes d'avui, del dia de PortAventura Posa't la gorra. Ella és una nena que a l'edat de 6 anys li van diagnosticar una leucèmia i és un bon exemple de superació. Bon dia, Aina. Bon dia. Quan vas anar al metge i et van dir que estaves malalta, què va passar? Què et van dir? Vam anar a Reus, a l'hospital, perquè jo no m'aguantava de peu. Sí. I me van fer una analítica i van dir que era una possible leucèmia. I van ficar una ambulància a la porta i me van portar a Vall d'Hebron. I em van fer més analítica i me van fer proves i al final van diagnosticar una leucèmia. Quin missatge t'agradaria donar als altres nens? Que aunque sigui tot molt difícil, que tot se té que mirar cap endavant i mai cap endarrere. És una excel·lent iniciativa i a més té aquest caràcter lúdic i festiu en aquest entorn privilegiat del PortAventura que per ell mateix ja capta moltes voluntats i moltes assistències. En realitat, potser molta gent desconeix que hi ha nens que pateixen o han patit càncer. Són nens que tenen tractaments de vegades durs i complicats i són nens i nenes als quals cal donar un suport tant dintre de l'escola com fora de l'escola, tant a ells com a les famílies. Llavors l'Associació de Nens amb Càncer organitza aquesta ja és la 11a jornada festiva que fa, diguem-ne, per recordar la realitat d'aquests nens i mirar de recaptar fons per poder-los ajudar millor. És el que toca fer, és obligatori, davant del patiment de molta gent, de moltes persones, de molts nens que estan patint aquesta malaltia tan dolenta com és el càncer infantil. El millor que podem fer és donar suport, sobretot des de la posició en la que estem nosaltres, que tenim una certa atalaia des de la que podem veure tot això i en la qual podem participar i fer una miqueta de ressò de tota aquesta història. Malauradament és una malaltia molt extensa, no només el càncer infantil, que també i que és molt dolorosa, perquè, doncs clar, ja és dolent que passi amb un gran, però que passi amb un nen ens toca més de prop, ens toca molt a fons, perquè parteix des de la situació en la que els nens són el futur, són ja a nivell antropològic la continuació de l'espècie, i això suposo que ens afecta bastant més en general. Home, és molt especial poder col·laborar amb aquesta causa. A més, és una causa amb un equip fantàstic. Jo he quedat al·lucinat de la FANOC, l'equip que són. Fa 14 anys que es fa aquesta festa PortAventura, a Barcelona encara molts més anys. La casa dels Xuquis és una cosa impressionant. No sé si heu pogut entrar per internet i veure la casa on acullen a les famílies que han de passar per aquest trauma, que és tenir un nen amb càncer i haver-lo de portar a l'hospital, i els hi fan les coses tan fàcils que dius, fantàstic, aquesta iniciativa. Per tant, no podia fer més que col·laborar-hi. Per ells, el fet de recaptar diners, amb les gorres, per exemple, recapten una quantitat i poder mantenir la infraestructura que tenen muntada, a través de la casa o a través de l'acudiment a les famílies o tal, és fantàstic, perquè tot i el trauma, és molt menys traumàtic i molt més digerible, tot plegat. Un any més, PortAventura s'ha omplert de gom a gom per recolzar els infants que pateixen càncer, una malaltia que no coneix ni d'edat ni de sexe. Aquest gest pot ser molt important. Posa't la gorra.